Doncs sí, la setmana passada ens vam anar a la zona del Montnegre i el Corredor i fa uns quants dies ens vam anar al Parc del Garraf, un parc depenent de la Diputació de Barcelona que ens va encantar i força desconegut i que els hi recomanem doncs, amb ganes, amb moltes ganes, perquè ens ho vàrem passar molt bé. Són parcs realment tan diferents un de l'altre, si el comparem, per exemple, amb el del Montseny, o amb el de Sallons del Munt i l'Obac, o el que dèiem del Montnegre i el Corredor, és realment molt interessant. Ara anem a passar 4 o 5 minutets i ja veuran com gaudirem tots plegats doncs, de la natura verge salvatge, de les tortuguetes que hi ha en aquella zona. Vinga, anem d'excursió. Bé, doncs avui ens toca, som al Parc del Garraf. S'ho creuran que som a finals de juny i estem tremolant? Cau aigua del nas i tot. Déu-n'hi-do quina temperatura. De luxe, gairebé podríem dir. I avui som aquí, a aquest parc privilegiat, en aquesta zona privilegiada, amb un cel carregat de núvols densos, espessos, amb el director del parc, amb Santi Llacuna. Santi, moltes gràcies per atendre's aquesta estoneta i volem que ens expliquis doncs, tot el que esteu fent aquí, la recuperació, per exemple, de l'àguila perniguera, de l'àguila de cua barrada i altres cosetes que esteu fent aquí. Va, explica'ns alguna coseta. Doncs bé, aquí des dels anys 90 portem a terme doncs, un seguiment de paràmetres ecològics, que això doncs, ens ha donat molta informació, sobretot com estava l'estat d'aquestes poblacions i especialment un parc com aquest, que és massís càrstic, en el qual ha patit una sèrie d'incendis molt importants, com van ser el 82 i el 94, i això ha marcat moltíssim tant la vegetació, i indubtablement si marca la vegetació ha de marcar moltíssim quines espècies hi poden viure. I diria que això ens ha dit, o ens ha indicat, doncs, que hi havia dos grups importants, que eren els rapinyaires i els amfibis, que mereixia la pena conservar moltíssim. I un altre seria doncs, el rèptil, que seria la tortuga, que doncs, també molt interessant. Respecte a les àligues, doncs, està clar que el paisatge els hi ha canviat moltíssim des de les espècies que es pot alimentar, com és la perdiu i el conill, perquè després d'aquests incendis el bosc es va tancant, la vegetació es va creixent i per tant moltes d'aquestes espècies que s'alimentava doncs ara n'hi ha moltes menys. Però bueno, fem una sèrie de gestió al parc per recuperar moltes d'aquestes. Indubtablement, l'àliga perdiguera doncs, ha estat l'espècie beneficiada en aquest tema. N'hi havia una o dues parelles, ara hem recuperat les tres parelles que segurament fa potser 100 anys arribava a haver-hi aquí en aquest entorn, i hem fet una cosa, jo diria, molt interessant de cara a conèixer millor el seu comportament, ha estat doncs, col·locar aquestes càmeres en els nius per poder seguir dia a dia doncs, el que menjaven i és el que els hi succeïa en aquestes, diguéssim, aquests polls durant el seu creixement d'estorbs, d'altres espècies o inclús si hi hagués hagut alguna desaparició. I l'altre tema doncs, que deia com molt interessant és el tema de la mancança d'aigua que tenim aquí al parc. El tipus de sòl, el fet de ser un terreny càrstic, o sigui, tota l'aigua que veiem caure, si no la puguem emmagatzemar amb algun tipus de bassa, amb algun tipus d'impermeabilització que nosaltres realitzem o que en el seu temps havien fet els pagesos, la gent que es dedicava a l'agricultura i emmagatzemava aquesta aigua es va escolant cap a l'interior i, per tant, no s'acaba veient. I, per tant, tota la vegetació que hi ha en aquest espai és vegetació molt adaptada a mancança d'aigua, per tant, molt espinosa, a les fulles molt dures, i el que hem de fer doncs, és això, recollir tota l'aigua que podem amb petites basses, el més naturalitzades possibles, i que això serveix doncs, a tota la fauna per poder-se doncs, nodrir doncs, per beure i algunes d'elles per portar a terme el seu cicle reproductiu, com són els amfibis. Bé, i avui ara som aquí acompanyats, amb molt bona companyia per cert, i anem a parlar d'aquest projecte de reintroducció de la tortuga mediterrània doncs aquí al Parc Natural del Garraf. I perquè ens expliqui què vol dir que tenim aquests animalons aquí, aquestes tortugues aquí, doncs tenim en Quim Soler, que ens explicarà per què tenim aquestes tortugues aquí, què havia passat amb elles, per què van desaparèixer. Hola, Quim. Hola. Anem a veure, què passa amb aquestes tortugues? Doncs mira, aquestes són tortugues mediterrànies i a finals del segle XIX, principis del segle XX, es van extingir del parc del Garraf. Llavors formen part d'un projecte de reintroducció, de tornar-les a posar en aquest parc on van desaparèixer. I per què van desaparèixer? Doncs bàsicament van desaparèixer per culpa dels incendis forestals, que desgraciadament durant els estius són molt freqüents, de la captura, de la gent que se'ls emportava cap a casa per tenir-los com a animal com a mascota, i també per culpa de l'agricultura, entre cometes, la destrucció de l'hàbitat per fer doncs, camps de conreu.
Jo quan tenia 10 anys els meus pares em van comprar una, igual que aquestes, li vaig posar de nom Tula. És possible que aquesta tortuga potser hagués vingut d'aquí? Es tenia control, vaja? No, en aquella època no hi havia un control, però és molt possible que alguna d'aquestes tortugues que es havia comprat per tenir com a mascota, com la que potser tenies tu, procedís doncs, de llocs oberts, d'hàbitats naturals com el Garraf. I el projecte sembla que ja fa força anys, no?, que funciona. O sigui, ja tenim tortugues aquí en el Garraf des de fa uns quants anys. Hi ha tortugues al Garraf des del 1992. És un projecte ja bastant antic i actualment s'han deixat anar 1.222 exemplars aproximadament. Aquests s'han reproduït ja. Hi ha constància de la seva reproducció des de fa aproximadament 10-12 anys. Doncs ja està, una altra part que tenim ben trepitjat, ben estudiat, ens ha encantat aquest parc del Garraf, ens queda una altra, això serà la setmana vinent.